que abans la imatge surt un fre. El número de gent que la fer servir i sortirà la coordenada GPS també d'on s'ha... Vale. Sí. Podeu parlar, eh? Sí. Sí? Ja està? Perfecte. Gràcies. Sí? Bé, gràcies. Adéu. Gràcies. Un segon. Queden ampliant i tot, un moment. Vale, quan vulguis. Ai! A veure, amb qui m'has de fer alguna més? Espera, t'agafo de darrere